que aquesta setmana ens ho passarem de puta mare. I on anem? Al Rap Fest! Yeah! Para. Nosaltres de vacances, i vosaltres? Nosaltres anem a fer l'última Gran Fest. Tu, la Laia, et posa. A mi? Va, no dissimulis, he vist com te'l mirava. Què passa? No puc trobar-lo interessant. Tio, a mi aquest poble em fa mal rotllo. És que tinc la sensació com si algú m'observés. Escolti, necessitem ajuda, ens volen matar. Escolti, necessito que es mantingui el telèfon, eh? Em pot dir on collons estem? Ara que ja hi ha confiança, li puc fer una pregunta personal, oi? Vostè folla amb xais, oi que sí?